Aquesta és una història que pot estar passant en aquest moment i nosaltres ací no ser conscients del que poden percibir els milers de viatgers que passen per al nostre poble. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond Mamá, tinc fam! Entrevistem! Ara baixarem, espereu-se un poquetet. Oh, va! No dura molt el costó, este viatge. Que barbaritat. Espereu-se un momentet. Que anem a entrar. Jolín! Podeu fer el favor de callar? No, mamá, és que hi ha aquest pipi! Jolín! Espereu-se un poquetet, que anem a entrar en un poble. Anem a entrar en un poble que es diu la Font de la Figuera. A veurem. Tinc set. Per lo menos aquesta mitja ne tindrem. Jo vull veure. Tinc fam! Espereu-se que en este poble d'ací que ve, mireu-lo, el tinguem ahí davant. Podeu fer el favor? Jo no el veig! Mireu el poble, si és que el tinguem ahí enfront. Podeu fer el favor? Però és que no puc aguantar-me. Va, mira a veure per on entres. Va, jo no puc I que aguantar-me. pixen este se donen una caguera. I la sé, que Feu el favor, ara para. que pixant-me damunt, però jo tinc la boca seca. Espereu-se un momentet. Quan arribi... Ves espai. Ah, sí, on està Ves l'entraor? espai. Jo ja veig el poble, jo ja veig el poble. Caguen la mà. Si no l'ha Que te indicat l'has res, passat! que no tinc... Que te l'has passat? Que si no, no l'ha dit, és que no l'ha dit. No l'has vist i jo que anar a l'espai. Comín, ves l'espai a veure si entrem en el Entrarà siguient. a un altre entraor, dic jo. It's far beyond the star. It's near beyond the moon. I know. És molt És xicotet. molt bonico. I I que per què posa ixe cartell no a la boca Ves l'espai, la Font de la Figuera. Ves l'espai? Que per així té que estar d'entraor. Me Què? cagues tots, però home, que te l'has tornat a passar. Però si és Estàs bacora. Estàs No, ficada bacora. intermitent, no puc entrar si no veig d'entraors. Ja sí que... Un altre? Un altre. No és possible. No, Però home, serà possible que se'n passem i no puguem entrar? Papa, ja te n'has saltat tres. Mira quant de A cotxe. veure ara què Això és fem. una caravana, això què vol no dir? és que duguem cotxe de caravana i no puguem... Mira, estic ficant-me nerviós. Papa, ja te n'has saltat tres. A però veure ara no què és a dir, fem. no està ben Una indicat. escala! Una escala! Pues pareix que estigues sec. Ara parats, vale. Ara parats, mare meua, això què vol dir? Això què vol dir? Pues haver entrat per l'altre, però no sé per com on. estàs mig sec, Està de ton pare Jo avui, què jo sé, no si sé el que així li no, passa. jo per així no vinc mai. Jo què sé. Però t'ho Carai, dic que anar a tu l'espai, parles que el conegut. fijes, perquè això no ho coneguem. i mama, si a tu t'han dit que és un poble tan bonic, i tu com saps que és tan bonic si no han Perquè vingut me per ho han així? dit, la veïna del segon m'ha dit que és un poble que és d'ací. Que n'hi ha vi, n'hi ha auia. I hi ha un retablo en la iglesia molt bonico. Podíem vindre un dia i... Dos ermites. I n'hi ha Dos ermites. gata Tens en que el veure poble, per on entres. Ara, entrarem. perquè no m'ha ficat un paquetón. Però, che, que per així també es podia Ahí entrar. no es pot entrar. Que ahí no es pot entrar, Si no està pues no indicant sé. res. Pues el poble s'ha acabat. El poble s'ha acabat. Ara veurem si pego un peu, donar la volta o fer alguna cosa, jo què sé. Papà, on vas? Pues per este replanell, aunque bueno, habrem pisat ahí en ese replanell, aunque siga. Home, el poble se l'han deixat darrere. Mira. Mira, restaurante. Así parem. Parem així? Parem així. Perquè vamos. Creu-se que piqui-li. Les eres! Van a ver las eras!
que sí que l'intervinguem. Menos mal. Ai, no m'és falta que tinguem un accident ara. Che, quina llàstima. S'han quedat en les ganes d'entrar al poble de la Font. Molts entradors, però caben indicat. Bé, ja entrarem una altra vegada quan passem per ací.